Si busquem al diccionari la paraula art, veiem que té més d'una accepció. Per exemple, l'art pot ser la destresa, l'habilitat, la capacitat de fer una cosa. L'art també pot ser l'expressió d'un imaginari, utilitzant recursos lingüístics, visuals, sonors o plàstics. Avui plantejarem a la gent preguntes sobre l'art. Som-hi! Quina funció té l'art? Té la funció de, distreure, també culturitzar-te i reivindicar, no? Reivindicar coses. Penso que té una funció molt important perquè és l'expressió de la persona. Teràpia. Desconnectar, sortir, disfrutar del que veus o del que toques o del que... Teràpia pura. A mi, per exemple, l'art m'omple el cor. Em dona... és com amor. És amor, sí podria dir això. Sí, així que és com et dona una altra visió de l'amor. Jo entenc que qualsevol tipus d'art l'has fet per expressar alguna cosa, algun sentiment, el que sigui. Teràpia és pel que ho està veient des de fora i intenta trobar què és el que tu has volgut expressar, per exemple. Jo crec que és un tipus de desfogar-se també i expressar les coses de diferents formes. Sí, jo diria expressar les teves emocions i com ho sents en cada moment. Jo crec que ens ajuda a evadir-nos de la realitat i a transportar-nos a un altre món, no? Per mi l'art és una manera d'expressar-se i de crear coses. Llavors, moltes vegades coses que no sabem com dir o no sabem què fer, una manera de canalitzar aquestes emocions, aquests sentiments, que podries fer-ho anant a un terapeuta o xerrant, però a vegades hi ha gent que no ho pot fer, doncs l'art és una manera de deixar-se anar, d'expressar-se, de dir coses que no podem dir parlant, perquè el llenguatge no és tots els mecanismes que tenim per expressar-nos. Llavors l'art, sobretot l'abstracte, és una manera de connectar amb el subconscient, que a vegades no l'entenem. Home, l'art forma part de la història, vull dir, la història sense art no s'entendria, no? Llavors, és una constant en cada moment. Cada moment de la història té el seu art. Suposo que la gent es prengui curiositat sobre un tema, no?, a vegades. Vull dir, els animals no gaudeixen ni de l'art ni totes aquestes històries. És una forma de fer-te una mica millor, tu, possiblement. Transmetre informació, entretenir, no sé, ser bonic. És expressar el que tu sents. Hi ha gent que expressa pintant, altres fent monuments i altres fent dibuixos. Jo crec que a la gent li agrada expressar-se, o cantant, o fent música, i és art, perquè demostra unes qualitats d'una persona i, a més, hi ha coses molt maques de veure, de sentir. Penso que és cultura. Expressar el que sents, depèn de quin pintor o el que sigui, s'expressa d'una manera, a base de l'art, no sé. Una altra cosa és que sigui entès o no. Possiblement les persones que més avançades són amb l'art són les més incompreses amb el seu moment, no? Jo penso que l'art és la vida, no? És a dir, penso que a tothom tindria que agradar-li l'art. Jo penso que per mi és superimportant, no? Per mi l'art ho és tot, no? El veure un quadre, el veure ballar una persona, el veure una fotografia, no? Penso que és molt important, no? I desperta a totes les persones, no? Molts sentiments, no? Penso jo. Per mi l'art és una forma d'expressió, de ser una persona molt creativa, com és el meu cas, una forma de transmetre, comunicar aquestes sensacions, els impulsos. És una forma de desfogar-se, també, i una forma per divertir-se. Seria per explicar una visió del que tens tu del món, per explicar el que tu creus de determinat tema i expressar-ho. Per cert, aquest vídeo el patrocina italki. Italki és un web on podeu trobar professors per aprendre moltíssimes llengües. Hi ha més de 50 professors per aprendre català i moltíssims més per altres llengües. Si us registreu a italki utilitzant l'enllaç que us deixem a la caixa de descripció, us donaran $10 després de la primera classe, així que ja no teniu excusa per registrar-vos i provar els serveis d'italki. De quina disciplina artística gaudeixes més? El teatre, els musicals i algun concert d'algú que m'agradi. Facilíssima aquesta, música. Música és un art brutal, és teràpia, és vida.
Sí, els museus no tant, però bueno, m'agrada més l'art abstracte que no pas el contemporani. Del dibuix abstracte i de la fotografia, el que més. Música, jo. Escolto molta música, jo. Per què? Per què la música? Perquè em fa desconnectar de tot. No sé, m'ho passo bé. I a vegades et sents identificat amb segons quines lletres. Mira, la fotografia tinc una connexió, per exemple, si em diguessis ara fes 4 fotos, em costaria molt. Haig de veure el moment, ho haig de sentir molt, i al que faig clic i he captat aquell moment, és com, uau, m'omple. Sento una pau, una emoció. Som més de música afro. Ella és de Senegal, jo soc de Nigèria. Hi ha molts diferents de música, depèn de quina música és. I del dibuix, ara estic fent soc professora de Zentangle, que és un mètode de relaxació a través del dibuix. I això també m'ha portat una altra història de connectar molt amb la creativitat. I he pogut fer les paus amb el dibuix, perquè abans em sentia que mai és perfecte, gràcies a aquest mètode, i sentir això, la relaxació, un altre tipus d'amor, diguéssim. Actualment tinc molt poc temps lliure, però potser de la música, perquè em relaxa. I els pocs moments que tinc, doncs, em relaxa. És terapèutic. A veure, soc profe de literatura, llavors la literatura sí que ho porto bastant al dia, però música sí que en consumeixo cada dia, perquè em distrec, l'escolto, a vegades també busques escoltar cançons que expressen emocions de com et sents aquell dia. Fins i tot quan em dutxo, quan estic per casa, la música, doncs, cada dia. I a part d'això he fet teatre, o sigui que al final també, encara que fossin els pastorets, però m'he deixat anar una mica i m'ho he passat bé fent teatre. Jo fa més de 30 anys que canto, amb corals, i llavors és una forma de gaudir. El cinema, poder, perquè és el que miro més habitualment, però perquè l'art no conec prou, no en tinc prou d'art com per anar a veure museus d'art de pintura i això no hi entenc prou. Jo no tinc res concret, m'agrada la pintura, m'agrada els museus, m'agrada... però no tinc allò especialment per alguna cultura, la música també, però tot el que és maco per mi, vull dir, m'agrada disfrutar-ho. Si vaig a un museu, si vaig a veure un monument, un monestir, o si vaig a escoltar música... La música m'encanta. Jo sí ja em poso les meves... estic tot el dia molt bé. Mira, no sé, sembla que alegra la vida, la música, però bueno, hi ha gent que potser dirà, saps? Però a mi m'agrada, en general m'agrada, estic més alegre, jo sí. Dels audiovisuals, potser, la música... I els audiovisuals que consumeix? YouTube. Música, la música. Sí, és el que s'escolta, jo ho escolto cada dia, i és amb això. Cada música t'aporta alguna cosa diferent, no sé. Sí, jo també estic d'acord. Ella llibres també, però jo soc més de música. M'agraden moltes coses, no? Però m'agrada molt la pintura, m'encanta. I també penso que tot el que sigui actuacions i sobretot el clàssic, no? El ball, la dansa clàssica m'encanta, el contemporani penso que és una passada, que expressa tot els teus sentiments interns i penso que tot és maco, ja t'ho dic, és que m'agrada tot. No podria posar-te unes puntuacions, però m'agraden tots. Jo sóc molt polifacètic. Tant escric, com fotomúsica, com pinto, en aquest sentit no tinc massa límits. Sí, que l'art modern, més o menys, com l'art que pot ser de principis del segle XX, pot ser el que més m'agrada. És el dia a dia, segons la música que escoltis, doncs estàs més feliç, estàs més trist, depèn. Canvia bastant el teu estat d'ànim. Sí, igual. Penso igual. És bastant com una forma d'expressió, no? Depèn de les situacions, com ha dit ella, cert tipus de música pot fer-te pensar d'una manera o d'una altra. Et consideres artista en alguna disciplina? No, zero. Soc artista amb la meva Cantant, tothom li agrada cantar una mica. Cantar, jo canto fatal. No. Canto fatal.
No. Sort, que de vegades demanem que canteu. Doncs no, a mi no, perquè, vamos... No. Tinc molt poc... Tampoc tinc molt poca traça. No. Cuinar sí que m'agrada moltíssim, però tinc... Sí, però jo el que faig és sobreviure. No, jo no tinc traça fent coses artístiques. No, mai he sigut... Ballant? Tampoc. No ho he practicat, tampoc. Potser si ho hagués practicat més. Saps? Parlar, tot i que no es considera un art, però jo penso que sí, que la comunicació també és un art. I, tota la meva vida m'he dedicat a comunicació amb pacients, perquè soc terapeuta, però penso que és un art interessant. Jo entenc que sempre ho he venut així, i és que sóc un artista del cabell, sóc perruquera i em dedico a això, i a més soc músic. Jo, maquillatge, que m'encanta molt, i pues a algún futur pues me gustaría ser professional i pues así. Bueno, a mi m'agrada molt ballar, però... Bé, jo també vaig fer 13 anys de patinatge artístic. No sé, jo amb la música, depèn, o la fotografia també, saps? Perquè per fer-te fotos ara estem al nou cicle, saps? Hi ha alguns que porten filtres, tens que dedicar més a les fotos, perquè així siguin més maques, saps? No, m'agradaria saber-ne més, i inclús estudiar alguna cosa, però com per dir que sóc artista, no. Però jo què sé, dius, m'agrada molt cantar, o m'agrada molt ballar, No. M'agrada passar-m'ho bé, expressar-me com puc, però tampoc que en sàpiga. Vull dir, sí que dibuixo o escric, però no. Com per dir que sóc un artista, no. No. Vull dir, artista, canto, però d'aquí a dir que sóc un artista, no, vull dir... Un artista incomprès, aleshores. Sí, tinc els meus pinitos, no? Però vaja, d'aquí a considerar-me un artista, no. Jo no domino cap disciplina, així és, per dir destaco amb alguna cosa, no he destacat. Ballar, escriure, cuinar... Cuinar sí, mira, veus? Cuinar sí. Diuen que és un art, no? Diuen, sí, m'agrada. No, cuinar m'agrada. No. Dibuixar tampoc. Dibuixo, però no gaire bé. Jo us veig cara de ballarins. Ballarins. El teatre m'agrada. Sí, fer teatre. Penso que m'agradaria ser una mica més del que podria ser, no? Però sempre penso que el que importa és la passió que poses, no? És a dir, que potser dius, bueno, pues no soc de les primeres o no soc... Però bueno, intento posar tots els meus sentiments, no? M'agrada fer poesia pel meu compte, escriure pel meu compte. Uau, fas poesia? Molt cutre, molt simple, però vamos, que algú es fa. Bueno, pinto una mica, ballo una mica, cantar millor que no canti. I la fotografia també m'apassiona molt. No, artista no, però toco el piano des de fa molt temps i per això també la música m'agrada molt, però artista no. Jo crec que tothom se li dona bé alguna cosa dins de lo seu i tothom és artista en algun sentit. No serem cap Neruda ni cap Picasso, però ho farem, no? A veure, a mi m'agrada cantar i m'agrada dibuixar, però cantar no canto bé, però m'ho passo bé cantant. I dibuixar, bueno, tampoc soc un artista, però sé dibuixar moderadament bé. Artistes, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. I per tu, què és l'art? Si vols, ens ho pots explicar a sota els comentaris. Fins aviat!